Ens trobem amb l'Alma Millán, que és presidenta de l'associació Edfon, una de les 38 ONGs que es posen els seus productes i les seves activitats aquí a la Festa Major Solidària. I li volem preguntar què és això, què és aquesta beguda típica del Nepal que té a les mans i que està degustant ara. Ens ho pot explicar? Ok, sí, por supuesto. Mira, se llama Lassi, es originaria de la India, pero está adaptada al Nepal. Y está compuesta, que es lo que queréis saber, ¿no? Está compuesta de mango, de banana, de yogurt, de jengibre, muy poco, de cardamomo y luego, como último, se le pone un poco de canela y un poco de almendra rallada. Este es el componente principal que se puede variar en función de la fruta que tú quieres añadir. ¿Y todos estos productos son típicos y básicos en estos países o vienen importados o exportados de otros países? La banana es típica, el mango lo exportan de la India, que le queda aquí abajo, y por lo demás, todo lo demás, el cardamomo es de allá y el jengibre se utiliza mucho también allá. ¿Su asociación participa siempre en esta Fiesta Mayor Solidaria? ¿Expone siempre sus proyectos en este gran aparador, por decirlo de alguna manera? Bueno, este es nuestro primer año. Nosotros acabamos de nacer, estamos en pañales. Es una asociación que tiene apenas un año de vida y este es nuestro primer año. O sea que, además, yo acabo de llegar de Nepal hace 15 días. ¿Y cree que son interesantes estas actividades, estas muestras de lo que hacen todas las ONGs para darlo a conocer a la ciudadanía? Por supuesto, yo creo que es una forma muy eficaz de dar a conocer a la ciudadanía los problemas que hay en otros países. Por supuesto que sí, creo que es esencial y muy importante para dar a conocer los problemas y la situación, en este caso, de Nepal, ¿no? Después de un terremoto y de los muchos seísmos que hay y que siguen habiendo. Pues muchas gracias. De nada, a vosotros. Buena tarde. Trobem ara amb la Maria Fernández, que és responsable de projectes d'Alternativa 3, una ONG veterana en aquesta Festa Major Solidària. I li volíem preguntar també a la Maria, doncs, per què serveixen aquests aparadors, aquestes mostres de diferents ONGs de diferents projectes? Doncs aquesta mostra d'entitats serveix perquè els ciutadans i les ciutadanes de Terrassa puguin conèixer el que s'està fent aquí d'una manera concentrada. És a dir, solament venint en un punt pot trobar tots els projectes i totes les accions que es fan tant a nivell de sensibilització com a nivell de cooperació internacional i poden mirar a veure a quin li interessa més participar. No? I per nosaltres és una manera de donar-nos a conèixer, de poder explicar-li a la gent que vingui aquí tot el que estem fent. I la gent que s'acosta concretament a la vostra parada, què els hi expliqueu? Quins són els punts que feu més incidència? Nosaltres, sobretot, treballem el projecte del Cafè Terrassa, que és un projecte on col·labora tant la Diputació de Barcelona com l'Ajuntament de Terrassa, que és un projecte de sensibilització per donar a conèixer quins són els avantatges que comporten els productors i productores de comerç just, en aquest cas de Nicaragua, Teco Cafè, una cooperativa de petits productors, i quins beneficis el comporta també el consumidor, no? que aquí guanyem tots. I això, doncs, els hi provem, els hi deixem provar el cafè, donem a conèixer on poden trobar-lo aquí a la ciutat i així, doncs, em porten aquesta informació. Doncs molt bé, moltes gràcies, Maria. Gràcies. I ara sí, atenció, i ara ens farem abraçades de debò i comencem a abraçar tothom i a desitjar-vos una bona festa major. I ara ens farem pessigolles, ara ens farem pessigolles de debò. I per què no, petons amb molt d'amor. I ara ens farem molts petons amb molt d'amor. I ara ens farem molts petons amb molt d'amor. I ara ens fareu pessigolles, i ara ens farem pessigolles. Ara ens farem pessigolles de debò.
Ens trobem amb la Maruja Rambla, que és la nova regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, i per ella és aquesta la primera festa major solidària, i li volíem preguntar si ella creu que aquestes mostres col·lectives de diferents entitats, diferents projectes, serveixen per explicar a la ciutadania com és Terrassa en matèria de solidaritat i cooperació internacional. Doncs, evidentment, bona tarda i moltes gràcies. Penso que sí que serveix molt, perquè el ciutadà ha de saber en què es destinen els cèntims de l'Ajuntament. I l'Ajuntament destina un 1% del pressupost municipal a la cooperació internacional, que són països de l'Àfrica o la Índia o Sud-amèrica que els hi fa molt, que estan molt necessitats. I llavors aquí és una transparència, una mostra oberta per explicar el que es fa amb aquestes subvencions i amb aquests recursos. I vostè creu que Terrassa té una bona salut en matèria de solidaritat i cooperació internacional? És una ciutat activa que treballa pels desfavorits, per les persones que tenen menys recursos que nosaltres, pels països que estan en vies de desenvolupament? Bé, jo crec que sí. Crec que Terrassa és una ciutat que, ja ho he dit abans, que destina una part del pressupost de l'Ajuntament per a aquests països i sobretot també per a emergències, quan hi ha terratrèmols, hi ha tsunamis, hi ha moltes desgràcies, i llavors Terrassa destina part del seu pressupost a pal·liar i ajudar amb ajuda humanitària en aquests països. I què li ha semblat la primera volta, el primer recorregut? Doncs encara no l'hem acabat, però els que he vist doncs és que les persones que treballen amb Solidaritat Internacional són persones amb molta vocació, amb molta il·lusió, i això es transmet i bé, és fantàstic. La primera impressió ha sigut molt bona. Fa dies només que sóc la regidora, i és la meva primera festa major com a regidora, i veig que doncs, això, el tema vocacional i d'il·lusió que es posa i d'energia que es posa en els projectes. Doncs molt bé, moltes gràcies, Maruja, per les seves paraules i pel seu temps. Gràcies a vosaltres.